Avui us portaré un conte que està darrere meu. El personatge és un os i el conte es diu Dos per mi i un per tu. Comencem. Tornant cap a casa, l'ossa va trobar 3 bolets. En Mostela es va posar molt content. Per rentar els bolets, els va cuinar amb una mica de julivert. L'ossa va repartir els bolets. Un per tu i 2 per mi. És el més just. Jo sóc grossa, necessito menjar molt. En Mostela no hi està d'acord. Un per tu i 2 per mi. És el més just. Jo sóc petit i he de créixer. 2 per mi i un per tu. És el més just. Els he trobat jo, va dir l'ossa. De just no en té res. Tu els has portat a casa i els he rentat, els he cuinat amb una mica de julivert. Però la recepta te l'he dit jo i jo he parat taula. I a més els bolets m'agraden més que tu, va dir l'ossa. I la Mostela va dir: els bolets són el menjar que més m'agrada del món. Un moment, va dir l'ossa. Jo soc molt més grossa que tu. I la meva panxa fa tanta estona que gruny que s'ha quedat afònica. Però jo he dit primer que em grunyia la panxa. Però jo he dit primer que volia el tercer bolet. I mireu, una mà. I ja sabreu què és. Ta-tan! Una guineu. Se'ls hi ha menjat el bolet. Ei! Ho has vist? Ens ha pispat el bolet. Però al final es van dir bon profit. I tenien postres, maduixes silvestres. L'ossa les va servir, que hi havia 3. Un altre cop s'enfadaven. La Mostela les va servir i es van tornar a enfadar. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. Vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha fos.